que no pueden mantener el doblaje antiguo si es que los ve usted en televisión, que hace, cierra el aparato. No, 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 me hace gracia. Pero evidentemente usted mejoraría esto con los ojos cerrados. Bueno, esto ya no lo sé. Esto ya no lo sé porque estos chicos que empiezan muy mal, ¿eh? No, empiezan muy bien con mucha fuerza y mucha cosa. Lo hacen muy bien, lo hacen muy bien. El doblaje se sigue haciendo muy bien y aquí, en Barcelona, se hace estupendamente bien. ¿Vería el galán? Si era el Gary Cooper, pa'l nene. Si era el Al-Aznar, pa'l otro nene. Si era el otro, no Al-Aznar, el Jack Baines, que se llama, que era galán también, ya un poco más durillo, pa'l Felipón. Y entonces quedaba esto que nosotros decíamos el fiscal. O el sargento. O el coronel. Y entonces para Alonso. Yo he doblado grandes actores, por ejemplo, Rod Hudson, lo dejaría que se hundiera. Alan Ladd, lo dejaría que se hundiera, salvo en una película, Shane. Kirk Douglas, en todas las películas, lo salvaría. Pero recuerdo con verdadero amor dos actores. Uno de ellos que es W.O. Fisher, que le doblé en El Rey Loco. Un actor con una enorme dificultad, me encantó doblarle. Y otro, por ejemplo, Kirk Douglas. En cualquiera de sus películas, yo lo salvaría. Sí, Juan Manuel Soriano era l'especialista en galants, en guapos de totes les èpoques. Potser Felip Peña era l'especialista en homes més durs, en homes més d'acció? Més aviat sí, o sigui, jo podria dir els galants madurs, si ja no podria, perquè se'n van morint a poquet a poquet, ja me'n queden pocs. Bueno, per exemple, un cas d'un Burt Lancaster, que era un actor que doblava habitualment a l'època. Sí, Burt Lancaster encara l'he doblat últimament, però, esclar, fa molt poques pel·lícules ja el Burt. Gairebé tot el que es fa del Burt Lancaster són revivals, que aleshores els fa gent més jove, perquè, esclar, s'ha de situar la veu en aquells temps en què ell era molt més jove que no pas jo. Em fa l'efecte que no tardaran massa en oferir-li un John Wayne per doblar en català. Suposarà això una trobada emocionant? Doncs sí. Sí, evidentment. Perquè no l'he fet mai en català i voldria veure com em desenvolupo jo mateix en aquest personatge que el tinc molt conegut perquè era una forma de parlar una miqueta patriarcal, una miqueta perdona vides, i a veure en català com pot quedar aquest personatge. Li faria la mateixa pregunta que Juan Manuel Soriano. Quina pel·lícula salvaria de les infinitats que ha pogut... Home, moltes, m'han estimat moltes. Ara potser el My Fair Lady i aquesta que hem vist últimament, això que hem vist del violinista del Hotelada. Seria predicando el socialismo. Si mal no recordo, 1934, jo estava intern en un col·legi a l'Avinguda del Tibidabo i enfront hi ha uns estudis de doblatge a la Veu d'Espanya i llavors va arribar una pel·lícula, Huérfanos del Destino, amb un nano petit, Dicky Moore, era els nois precoces d'aquella època, i teníem problemes, es veu, per buscar un nano. Llavors els meus pares, que també es dedicaven al doblatge, han sigut de teatre tota la vida, pues van dir, tenemos un niño aquí delante, que, en fin, el chico habla castellano, si quieres hacer una prueba, van fer una prova, i vaig doblar la primera pel·lícula. I luego ja, després de la guerra, pues el Mickey Rooney, el Donald O'Connor, el Freddy Bartolomé, i fins ara, passant pel Jerry Lewis i pel Woody Allen, els últims. I el C3PO, de la Guerra de les Galàxies. Un aplaudiment per Elvira Jofre. Gràcies per la presència. Ara, el 1985. Bé, ha canviat una miqueta, però ha canviat no el doblatge en si. O sigui, nosaltres hem anat seguint la línia de la feina que es feia abans amb aquell estil potser una mica romàntic, una mica ridícul, que rinclon, l'estil de pel·lícules de llavors. I crec que, no ho sé, que ens hem hagut d'anar posant al dia la forma de treballar d'avui. Perquè ha canviat relativament poc amb això. La mateixa pel·lícula t'ho porta. De totes maneres, jo hi disfruto més amb les comèdies del Billy Wilder, disfruto més amb les comèdies del William Wheeler, disfruto més amb el Zinnemann, disfruto més amb aquesta sèrie de pel·lícules, que no pas ara amb això de les galàxies, aquestes coses on no hi ha interpretació i només hi ha coses tècniques i tot això. ¿Quién te dio el derecho para decidir que ese pobre muchacho...? Que ha doblat fa temps, no sé, les Doris Day, les comèdies dels anys 60... Ah, m'agradaven molt les Doris Day, molt. Vostè creu que ara les faria exactament igual? No sé si les faig exactament igual. Sempre les faig igual que el que diuen allà. Jo crec que és el que m'alaben més, diguéssim.
dient que la meva veu, també haig de dir-ho en castellà, això, no se despega del personatge, oi? Que sempre és aquella que hi ha allà. Oh, Déu meu. Bon dia. Això ho serà per tu. Què passa? És en Bravinger. Què li ha passat? Doncs com que no en tenia prou amb torçar-se el turmell, ara ha hagut d'encostipar-se. Ai, pobreta. I ara què puc fer? Bé, jo em pensava que anàvem a comprar. Què busques? Les pastilles digestives d'en Bravinger. Però si està encostipat. No són per ell, Marjorie, són per mi. Ah, que són les conseqüències de fer-te tu un sopar? No, de fer-me'l jo, no. Vaig sopar que el senyor rector. Bé, jo em dic que el Safàbregas Muní, o sigui, que no sóc xecoslovaca, precisament, no? Sempre he parlat en català, a casa meva, però durant molts anys, precisament un d'aquests dies fa 50, que vaig començar el doblatge, sí, uns quants, però ho dic, la veritat, és així, no? I estamos en la bretxa, i que per molts anys, doncs, m'he perdut. Per on anava? Què deia? No, si el doblatge en català suposava una dificultat suplementària. Una mica, perquè, esclar, la nostra manera de parlar és diferent, no?, del castellà, i costa una miqueta, però vaja, ja em sembla que m'he posat a to amb els altres. No tan sols els films estrangers han...